Hola, bon dia. Vostès venen, exactament? A gravar. Exactament el què? A gravar. Molt bé. És per alguna qüestió en especial? Sí, per una obra de teatre. Una obra de teatre? I això? A què és degut? Per la Salle, que cada any a 5 Se'n fa una. es fa la mostra de teatre. I estan vostès preparats per la gravació? Sí. Molt bé. Vostè, senyoreta, especialment, què gravarà? La veu en off. Molt bé. I vostès, senyorets? Dos cançons. Doncs cançons. Ok. Han afinat veu? Per favor, faci'm un la. A veure, un la. Ho portem clar, ho portem. El seu nom, senyoreta? Molt bé. Està preparada? No, bueno, sí. Molt bé, quan vulgui. Benvinguts a tots i a totes a l'estrena mundial més esperada d'aquest any, en la que molts especialistes i científics d'arreu del món no han dubtat en qualificar com l'esdeveniment de l'any. Sí, senyores i senyors, per fi el moment que tothom esperava, la nova pel·lícula de la parella més famosa de tot Hollywood, Sam Jones i Samantha Dixie, en una nova epopeia d'aventura i amor. Més no vulguis, titulada El terrible espadatxí, en la qual l'intrèpid Sam Jones torna a interpretar el paper que l'ha fet famós al llarg del món, el de l'arqueòleg Victor Flanagan, i la dolça Samantha torna a fer de núvia d'aquest personatge de Marita Gibson. Ja és l'hora, senyores i senyors, perquè sembla que s'apropa la limusina que porta fins al Gran Teatre de l'Estat, aquí a Hollywood, a la parella més sensacional del moment, a la parella més de moda, a la parella d'Amèrica, Sam Jones i Samantha Dixie. Aplaudiu. Moltes gràcies, senyoreta. Preparat per cantar el riu amb mi? Sí, sí. Quan vulgui. Riu amb mi. Segona prova. Però és que això és del començament? Sí. No, no estava al començament. Anava a dir. Senyoreta Mar, sisplau. Com s'ha fet a dir? Martí, segon intent, per favor, afini una miqueta més. Gràcies. Com vulgui. Riu amb mi, si ho fas notaràs que és feliç. Ha, ha! Davant de la cara d'en Sopit, fes un ha, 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 si te'n rius sense parar, de segur que podràs afirmar que mones de colors i es troba als teus peus, que la felicitat es troba per tot arreu, que la tristesa i hauràs de dir ben fort adeu. Riu a mi, riu a mi, riu a mi. Quan vulgui. Riu a mi, si ho fas notaràs que és feliç. Ha, ha! Ja davant de la cara d'en Sopit, fes un ha, he, ho, hu, si te'n rius sense parar, de segur que podràs afirmar que el món és de colors i es troba als teus peus, que la felicitat es troba per tot arreu, que la tristesa li hauràs de dir ben fort adeu. Riu a mi, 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 si ho fas notaràs que és feliç. El meu papa de petit em va dir, Fes. Moltes gràcies, senyor Albert. Fes la prova. Benvingut. Està vostè preparat? Sí, no. Va, quan vulgui. riu a mi, si ho fas notaràs que ets feliç. Ha, ha! Deixa davant de la cara d'en Sopit, fes un ha, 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 hu, si te'n rius sense parar, de segur que podràs afirmar que amor és de colors que es troba als teus peus, que la felicitat
adéu. Riu amb mi, riu amb mi, riu amb mi. Vostè sembla com el Fernando Alonso cantant, eh? Moltes gràcies, senyor Aleix, gràcies. Bé, el veredicte és, ja els trucarem, per més endavant. Gràcies. D'Amèrica, Samantha Jones, el clon, i Sam Jones i Sam Peckinpah, ja no sé qui és qui. Preparats per a la vostra cançó? Sí. Ok, doncs quan vulgui, maestro. Com està això? Què? Com ha quedat, senyor director? Doncs bé, jo crec que bé. A veure, opini sobre la qualitat vocal dels nostres artistes. Doncs està molt bé. Crec que no cal que ho repeteixin. Abans de dir una cosa, mira a si faries tu. I que és hora de... Dinar. Molt bé. Han preparat vostès ja el catering? No hem patat. Home, doncs sí, no? Què hi ha per avui, senyor director? Espera, que ho penso. Macarroni! Macarrons amb truita a la francesa. Ja, sí, truita a la francesa. Ja. No, truita a la noruega. No, truita a la catalana. A la noruega. A la catalana. A l'americana. Bé, després de dinar ens trobem. Moltes gràcies. Ens podrien explicar com ha anat l'experiència? Bé, molt bé. Sí. La repetirien? Una casa molt... Sí. Una casa molt bonica, per cert. Mira quina foto. Un menjar molt Aquesta bo. foto. I una foto. Aquesta. Oh! És el nostre professor, Sí? amb els ulls, el nas, la barbeta, Molt bé. la boca i les dents. La barbota. La barbota, molt bé. I aquí els cavallons. Un cap molt gros, eh? Sí, Sembla que té el seu professor. Força clavat. Força clavat, molt bé. Moltes gràcies per la seva participació. Els esperem l'any vinent en aquesta edició del show. Una última cançó per cantar, sisplau. Quan vulguin. Quina cantem? L'Antundra. Solet, Vine a veure, sol solet, vine a veure que tinc fred. Si tens fred, posa la capa, si tens fred, posa la capa i el barret. Ok, adeu.